Aquest mes d'abril serà el mes de les bicicletes a 107 ciutats de tot el món. Vila serà una d'elles en participar en 30 dies en bici. Lo que se pretende o el objetivo de este evento es de promocionar el uso de la bicicleta como medio de transporte habitual. El col·lectiu A Vila en Bici n'és l'organitzador. Va néixer el 2020 amb l'objectiu d'aconseguir que Vila es convertís en una ciutat amable pels vehicles individuals. La verdad es que Ibiza no está hecho para nada para bicicleta. Aparte de este carril no tenemos nada. Falta mucho para que Ibiza sea una ciudad de bici. Nos pusieron un carril aquí que no va a ningún sitio. Segons el consistori, el 2023 la ciutat d'Eivissa comptarà amb una xarxa de carrils bici que permetrà circular d'una banda a l'altra del municipi de forma segura. Estem, com sabeu, construint una xarxa de carrils bici, també licitarem un servei de bicicleta d'alquiler de lloguer pública i també licitarem aparcaments segurs per a bicicletes. En el moment que estem vivint actual con la dependència de los combustibles fósiles, la mobilitat sostenible és essencial. Rutes amb bici de 16 quilòmetres durant 4 dissabtes i un taller mecànic d'autoreparació de bicicletes els dies 8 i 22 d'abril són les activitats programades dins la iniciativa 30 dies amb bici.